dissabte 17 de novembre, una expedició eivissenca s'embarca cap a Dénia per a mostrar als nostres veïns de la Comunitat Valenciana les bondats d'Eivissa. La Fira Biodiversitat i Cultura de Dénia va tenir lloc al port d'aquesta ciutat els dies 17 i 18. L'objectiu, donar a conèixer els nombrosos atractius d'Eivissa apostant per la seva cultura i per un turisme de qualitat durant tot l'any. La ciutat d'Eivissa celebra el 20 aniversari de la declaració com a Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. L'Ajuntament va organitzar, amb el suport de la Fundació Baleària i el Consell d'Eivissa, una fira turística, cultural i gastronòmica, on no podia faltar tampoc la nostra senya d'identitat, la moda lip. Dénia és un gran mercado, tenemos bastante clientela en esta zona, porque es lo más cerquita que tenemos. L'acte inaugural va comptar amb la regidora de Turisme i Comerç de Vila, Glòria Corral, l'alcalde de Dénia, Vicent Grimalt, el gerent de la Fundació Baleària i la vicepresidenta segona del Consell d'Eivissa, Ana Marta Díaz, que va dir... Portem la nostra moda al llit, és una moda des de l'any 1971 que es fa artesanalment a Eivissa. També el president de Baleària, Adolfo Tor, va tenir unes paraules en les que va deixar clar el motiu d'aquest acte. El millor que té Eivissa, que va més enllà del sol i les platges, que és la cultura, que és la tradició, que és la gastronomia, que és la història, jo crec que això és una gran cosa. Estem disfrutant molt, estem molt contents de col·laborar en aquest event promocional i esperem que es repetisca durant molts anys. Dins del programa d'activitats va destacar l'aposta gastronòmica de l'illa, que es va degustar en un espai de show cooking amb degustacions de plats típics. Can Alfredo ha fet sofrir, pagès, que és un plat típic del dia de Nadal. Salir de casa con gente que no tiene nada que ver del sector, o con gente del sector, ¿no? Como es el caso de Catalina, pues siempre es muy divertido, ¿no? Rompes un poquito lo que estás haciendo día a día. Cuina, però també artesania. I, com no, ball pagès. La colla de la bodega d'Eivissa va ser l'encarregada de mostrar als alacantins com és el ball tradicional d'Eivissa. Diversos comerços i associacions realitzaven productes típics de l'illa de manera artesanal. Ja per la nit, el moment més esperat del dia, la desfilada de moda ad lib. 30 dissenyadors de la moda eivissenca van mostrar les seves creacions. La part més casual, com és ja habitual, de la mà de World Family Ibiza. Línia Ibiza, Evita lo que puedas, Ibiza Stones, amb Espardenyes Torres, Marisa Cela, Majoral, Eixiana Ibiza. A continuació, les noves promeses de Futur Adlib. Alfonso Sánchez, Escola d'Art d'Eivissa, Paula Aguilar, Fran Hernández, Natàlia Martínez, Neus Guillem i Patricia Perales. I tot seguit, la passarel·la es va omplir de la moda més ecològica de la mà dels dissenyadors de Natural Adlib, Cade Cose Cose Privé, Trinidades Ibiza, Eticology, La Brisa Ibiza, Tanit Jeans Ibiza, Mónica Maxim Ibiza, Beatrice San Francisco Man i Beatrice San Francisco. La desfilada va acabar amb una mostra de moda nupcial de la mà d'Antoni Bonet, Ibimoda, Piluca Ballarri, Isabel Castellar, Ivana Mestres, Virginia Valt
i Vintage Ibiza. Jo estic molt, molt, molt contenta perquè tothom està, la veritat és que no han parat de donar-me l'enhorabona i que hem de tornar més. Sens dubte, la millor manera de promocionar l'illa a través de la seva àmplia oferta cultural, turística i gastronòmica i tot el que ens regala durant els 12 mesos de l'any en una de les portes que precisament dona pas a l'illa, el port de Dénia.